Bé, la sanitat pública és un servei que ens garanteix o ens hauria de garantir el dret universal a la salut, per tant, la sanitat, així com l'educació i d'altres serveis essencials, hauria de ser un pilar fonamental de tota societat, un pilar públic i en condicions d'atendre dignament a tota la població. De fet, quan diem sanitat pública i de qualitat, ens referim exactament a això. I per l'estat actual de les coses, aquest és un clam que es torna a reivindicació. Perquè la sanitat a Catalunya ja fa massa temps que ha patit innombrables retallades, externalitzacions i privatitzacions. Una deriva que ens ha deixat un sistema d'accés a la sanitat pública molt malmès i en entredit. Revertir aquesta situació era i és una necessitat, però es torna encara més urgent en plena situació de crisi sanitària derivada de l'esclat de la pandèmia. La precarietat assistencial que reben les usuàries de la sanitat pública no és tolerable en cap cas i menys ara. L'atenció primària, ja força afeblida, no pot ser un element més a retallar en aquest context. És comprensible entendre que enfront la pandèmia i amb recursos limitats cal saber gestionar bé la situació. Ara bé, hi ha mesures que no s'entenen i que no són comprensibles políticament quan des de la Conselleria se segueix optant per contractar dita ferrovial i encàrrecs milionaris de dubtosa eficàcia i no per enfortir immediatament els recursos sanitaris per fer front a la pandèmia. Cal tenir en compte que Mutua de Terrassa, que és el proveïdor privat del servei públic al Vallès Occidental, manté dues línies de prestació de serveis sanitaris, privat i públic. Això li està permetent disposar dels recursos humans i materials per prioritzar els guanys de la seva vessant privada en detriment del servei públic. Respecte a això, hauríem de preguntar-nos quin és el percentatge de recursos que destina l'entitat als centres d'atenció primària i quants a l'atenció secundària, com els hospitals. Si està assegurada la cobertura de baixes laborals de les professionals, si els contractes que s'ofereixen són dignes i si permeten el correcte descans, i preguntar-nos que l'obertura de centres no depengui de residents ni d'adjunts doblant torns. En aquest sentit, i donades les circumstàncies, el mínim seria exigir una fiscalització severa del servei d'atenció primària prestat per aquest proveïdor privat. Ens hi va la salut de tots i totes. A la CUP Sant Cugat refermem la nostra aposta per una sanitat de gestió 100% pública, amb una atenció primària que tingui un paper central al sistema. Per tot això que donem suport a aquesta moció presentada per Marea Blanca i alhora a la reivindicació i a les recents mobilitzacions veïnals de la Floresta i de les Planes. Caldria afegir que la pròpia idiosincràsia d'aquests dos barris, tant demogràficament com orogràfica i socioeconòmica, justifiquen escreix la necessitat d'una atenció primària en condicions. Amb tot, el mateix veïnat organitzat de la Floresta i de les Planes ha sabut elaborar una proposta de mínims i horari de CatSalut i de la que encara n'està esperant una resposta. La voluntat, doncs, és clara, la d'evitar encara més tancaments de serveis d'atenció primària i la de treballar per un acord de consens. Per tots aquests motius, des de la CUP Constituent, donem tot el suport a la moció i acords presentats per Marea Blanca en representació del veïnat, que alhora suposen una reivindicació per una millora dels serveis sanitaris arreu del territori. Moltes gràcies.